Per la gent gran, suportar les altes temperatures que registren els mesos d'estiu és més complicat, ja que són població vulnerable. Enguany, l'Ajuntament de Montornès s'ha creat una xarxa d'espais de refugi climàtics i entre ells hi ha els casals de la gent gran centre i nord, que estaran oberts durant tot el mes d'agost. Es tracta d'una solució per molts veïns d'aquesta franja d'edat que no se'n van de vacances i que aquí troben un lloc per relacionar-se i protegir-se de la calor. Lo tenemos abierto para que la gente que esté fuera en la calle, teniendo ahora las temperaturas que están habiendo aquí en agosto, pues puedan entrar aquí, hay juegos de mesa, que puedan estar aquí con el aire, tranquilos y no estén fuera con todas las altas temperaturas. Aquí juguen al dominó, a cartes o al bingo, tant dona. El més important és sentir-se acompanyat i poder sortir de casa durant unes hores. Jugar aquí al dominó. Cada dia, algo hecho. Echar la partida. Me entretengo aquí, me gusta. Aquí venimos, nos pasamos dos orillas, tres orillas y nos reímos mucho porque hay quien gana, quien no gana. Ya que no gana nunca. El cenizo de la mesa. Y lo pasamos muy bien. Si no te sientas aquí, te sientas en otra mesa y vas haciendo amistades, ¿sabes? Es lo mejor que hay en el pueblo. La calor excessiva i sostinguda augmenta la mortalitat, especialment en els grups més vulnerables. Persones que, o bé per la seva situació socioeconòmica o bé per salut o edat, pateixen de manera més directa els efectes de la calor. El casal de la gent gran centre no abaixa la persiana aquest estiu i ara obre en el seu horari habitual. El casal de la gent gran nord, des del 19 d'agost fins l'1 de setembre, obre en un horari especial de dilluns a dissabte de 9 del matí a 8 del vespre.